Os veía, os ve el fútbol y cuando le dimos el premio, lo que primero me dijo es podré ver el Barça. Y entonces, conoceros a vosotros que ayer estuvo en el Barça, de este festival de goles. Y entonces está, pues para ella, ahora sonreirá. Todas las casas de los yazidíes había alguna foto del Barça. Desde lejos os animábamos y os amábamos muchísimo. Tractadas com mercaderies. No tenien ella, afortunadament, a través d'uns musulmans que li van ajudar i camuflada amb una burca per això, es va poder escapar venguda per Espanya. Suposa per ella avui estar amb una persona que és com vosaltres, que és petit molt, que això és avui, el 2017. Per tant, no vull fer plorar, però jo quan parlo d'ella, podria veure el Barça. I ahir, gràcies a la Maria... Las de abajo mejor... Aquí. Un poco agachar. Sí, pero cuando vayamos a... Molt bé.